L'OPAL és un servei de la Universitat de València que ajuda estudiants i titulats en la cerca de l'ocupació adequada al seu perfil professional. Oferim assessorament en les nostres oficines de Tarongers, Burxassot i Blasco Ibáñez, així com a través de videoconferència. En l'OPAL posem en contacte empreses i sol·licitants, gestionant ofertes a través del nostre portal www.uv.es/bolsa de trabajo i organitzant fòrums d'ocupació. També fem estudis d'inserció laboral per conèixer les eixides professionals i les competències més demanades per les empreses. Si vols millorar les teves competències i habilitats per introduir-te en el mercat laboral, en l'OPAL oferim diferents cursos i tallers. Entra en www.uv.es/opal i podràs gaudir d'aquests serveis completament gratuïts. T'esperem!